Avui tenim amb nosaltres el Jaume Pons i Alorda, la segona sessió d'aquesta cuina de l'escriptura, i recordeu-vos que la setmana que ve vindrà l'Antònia Carrepons i la Blanca Llum Vidal no podrà venir d'aquí 2 setmanes i l'ha hagut de passar el dia 24. Sí? Que no podia venir. I va dir, va trucar i va dir, com que ella no pot venir, venim En lloc del dia 17 serà el 24. Però ja segur 24? Sí, segur, sí. Molt bé, doncs, quan vulgueu. Gràcies, Jordi. Fort aplaudiment per Jordi. molt bé, bona nit. El Jordi em va dir, després de com va anar l'altre dia, segurament no vindrà ningú, el següent dia. És broma, va anar molt bé, va ser molt macos i va haver-hi un ambient molt bonic. Li he comentat a ell que és molt bona gent i l'ambient que vol fer va ser molt maco. Això m'ha dit en paraules textuals. És veritat, el que escolta fa tant com el que parla. Llavors em va demanar si podia presentar, que l'havia de presentar en Jaume Olet, que en sap molt més que jo de coses d'aquesta poesia i de coses així, però jo me l'estimo molt al Jaume i amb la confiança vaig dir, sempre dic que no, ell ho sap, sempre no emprenya que li dic que no, qualsevol cosa de parlar en públic, però vaig dir d'acord, el Jaume s'hi m'hi amb confiança i jo, si no hi ha una cosa humana, no hi participo. Jo no sé com presentar aquest home que ha fet 1000 coses, que té més llibres, més coses, però aviam si no ho sé fer. Primer començaré amb una cita d'un poeta israelià, Yehuda Amichai, que escriu en hebreu, que diu: on tenim raó no creixen les flors. Que jo mai he sabut del tot què vol dir, però m'agrada molt. És com crec que ha de ser un vers o una cita. On tenim raó no creixen les flors. Intueixo que vol dir que les veritats del tot absolutes no permeten la vida, el naixement de flors i tot. Jo, ja sabeu, parlo des de no sé massa. Llavors, no sé si sé poesia, no sé què, però sé que admiro coses de determinades persones. D'acord? El Jaume és un... Després li podeu preguntar la C del seu nom, que és molt maca, si volen, i si vols explicar i tot això. En Jaume és un personatge que em recorda molt també una frase d'una escriptora que jo tinc escrita, vull dir, no la tinc penjada a l'estudi, però l'hauria de tenir, però ja no la sé, que era la Carson McCullers, una narradora, que deia: la literatura, l'escriptura, no és la meva manera de guanyar-me la vida, és la meva manera de guanyar-me l'ànima. I jo el veig al Jaume i el veig un home, que és una gent que respecto molt, que fan de la literatura una manera, un camí, una manera de viure. Llavors les casualitats faran que un dia tinguis un premi, un dia no, un dia tinguis èxit, un dia no, però que són molt conseqüents. Agafen un camí, no paren d'escriure, no sé si us ensenyarà quaderns, coses que porta, crec. Són gent que fa de l'escriptura la seva via, el seu camí, i a partir d'aquí, si un dia ve un premi que n'ha tingut, de premis i força, benvingut. I si no, vaig dir, no, dona més importància i quan em parlo, com va passar això? Pum, cap importància. Si un dia ve un llibre que es ven molt, perfecte, i si no, no passa res. Si un llibre no el publica, no li passa res. T'ho explica, te'l diu, tinc això, i ja està. Que crec que és com, ja em vaig sentir passat, com s'ha de viure una mica la literatura. Ell ja el defineix, i el defineixen, veureu quina energia té aquest home, com una persona eufòrica. És un poeta eufòric, o té una energia, té un do que jo admiro molt, i he comentat, o no sé si la gent de la meva generació, que no sabem. Som d'una generació, aquest jovenet, que té 37 anys, 38 de novembre. Aquell jovenet, a més va néixer un dia abans que jo, però amb 18 anys de diferència. Quants anys de diferència? 18. Ja el 84 i... L'has fet bé, m'has fet jugar amb tots els temps. Vam néixer al novembre, amb un dia de diferència. El 22 i el 23. El 22 de novembre. Ell és escorpió sagitari. Estem a la porta tots. Ella mateix. D'allò. Aquest
jovenet deia, tenen un do, aquesta generació, que és la de ser capaços de llegir en públic, de comunicar amb els altres, tenen una porta oberta a allò que escric comunicar. Jo els ho admiro molt, jo no en soc tan capaç. En recitals, saben comunicar, tenen un punt de generositat. Llegir públic a vegades és ego, mireu que sé escriure, però jo l'he vist a ell i és generositat. O sigui, vaig a llegir perquè no llegeixen només obra seva. Ell i la Nahual, que és La meva dona, sí, una gran poeta, molt més bona que jo. no sé quin punt no, però Sí, la dona, són els que han organitzat el diumenge mateix, ja us en parlaran, el Palau de la Música, un recital. Es van posar ells no, van posar poetes de 70 anys, amunt, els sèniors, van omplir, no ha sortit a TV3 ni ha sortit en els llocs on sabem fins i tot per què no ha entrenat avui el Messi, o no sé si crec que no està al Barça, si tenia una mica de mal al genoll, però no surt que han ple un Palau de la Música amb 10 sèniors, poetes sèniors, el Palau de la Música, 700 espectadors. Jo ho he llegit aquí a la web. A VilaWeb Sí, una crònica excepcional d'en Joan Safont. Mira que van fer diumenge. Però TV3 i aquests llocs no, i llavors a l'institut expliquen els entrenaments dels equips de futbol i si un se l'ha retirat abans d'hora perquè li feia una mica de mal al turmell. Amb tot el respecte per als equips de futbol. I encara si parléssim del Barça femení estaria content, però el Barça masculí és que no ho entenc, a hores d'ara. Gràcies. No, és que algú ho havia de dir. És que ho dic, no, el Barça femení encara perquè seria feminisme, però el Barça masculí que ni guanya en res, dius, coño, vull dir, de què estem parlant, saps què t'ho vull dir? L'altre dia també vaig parlar de futbol, dient, els poetes tenen mania al futbol. No és això. No, Els narradors. Els narradors també. Sí, tant. No, esport maquíssim, evidentment ja ho vam dir, que es juga el diumenge a la tarda, amb família, amb nens i tot. El Barça femení. No, femení, I tant. Llavors, o sigui, que aquest home que tenen aquest, jo els admiro i veiem si li pregunteu i l'estirem també per aquí, aquest do que tenen, potser generacional fins i tot, no n'hi ha tants de la meva edat que facin això, i han estat una generació que s'han obert cap a fora, capacitat d'anar pels llocs, una mica aquesta artesania, dit amb tot el respecte, trobo molt maca la paraula artesania, potser tant més que art, està molt d'allò, del trobador que feia la seva feina, del Joan Sebastián Bach, per mi és el número 1, vull dir, respecte màxim, que es considerava un artesà i feia música perquè s'havia de fer per l'església cada diumenge, no sé què... Per aquell cor de sigles i del poble del costat que havia d'anar a fer aquella composició. Feina coral, 4 dones i 2 nois, perquè només tenien això. Només tenien allò, sí. Els seus alumnes, màxima artesania, respecte i fer de donar cap a fora. Hi ha una humilitat a fer això, crec que ho fan molt bé. Aquí teniu... Mira, quan he dit allò d'eufòria, venia perquè avui que sembla improvisat però m'ho he preparat. Eufòria, això no ho sé, ho he mirat al diccionari. Eufòria ve del grec, euforos. En realitat vol dir vigorós, fort. Foros és portar, i bé, el que porta ve el vigorós. D'acord? Llavors, això ja ho tenies tu també. Sí, i també tenia entusiasme. Entusiasme, que l'altre dia em va parlar. Fixa't, no, és que t'he comentat l'altre dia també, vaig dir, ja ho entenc tot. Jo ho portaré cap una altra. Avanti. Hi ha una altra paraula en grec que m'agrada molt, que fa servir l'arrel foros, és metaforein, metàfora. Això que és portar més enllà, a la meta. La metàfora és un significat que fa anar a un altre significat. No ho haig d'explicar, sabeu més bé que jo el que és, però parlo d'una fulla i estic parlant al final de la vida, de la mort, de... Si agafeu la paraula metàfora, que és l'eina d'un poeta, i la dieu en llatí, és traducere, portar, més enllà. La metàfora no deixa de traduir un significat. Aquí teniu un dels millors traductors que ara mateix hi ha en llengua catalana. Aquest home ha traduït el Fulles d'herba del Walt Whitman. Sabeu què és el Fulles d'herba? Mira, el Tutxaco del senyor Walt Whitman. Ha traduït després us en parlarà i que parleu-li de traducció perquè en sap molt.
us parlarà el preludi. No estava preparat. No estava preparat, però sembla aquí. És traduir això no és qualsevol cosa. Ha traduït l'Elisabeth Bishop, aquest llibre l'he regalat a no sé quantes persones. Ha traduït, i ja ho explicarem, jo, ella era un cantador de la llibreria ambulant, la llibreria de Nathaniel B. Fitzgerald. Bueno, ha traduït coses. Convertida en pel·lícula per Isabel Coixet. Sí, sí. La podeu veure a Netflix. I la pel·lícula està bastant bé. Per ser Daniel Coixet i per ser una adaptació està bastant bé. Vull dir que aquí teniu, el traductor és una feina, el traductor una mica, a vegades penso, ja callaré. No. Aquí és com A mi m'agradaria que fessis això de compositor. És com l'intèrpret musical. Jo vinc aquí, porto un violoncel, l'autor és Bach, però a vosaltres no us arriba Bach si jo no l'interpreto. Té art o no té art, un Pau Casals, un Barenboim, qui sigui, no? Doncs això és un traductor. Per sort s'estan començant a reivindicar les portades dels llibres on posen el nom dels traductors que ja tocava amb el màxim de respecte. No ens arriba bé igual una Ilíada mal traduïda que una Ilíada ben traduïda, és molt diferent, d'acord? Aquí teniu un ofici de traductor, el veu així humil com són els poetes, però sap un munt, de traduir. Com a poeta, ja no ho dic, sí, no sé si heu llegit coses seves, el Bèstia, el que era, té una virtut que és aquesta eufòria. Connecteu o no connecteu, feu la poesia que ella fa, feu la poesia que ell fa, el que és veritat és allò que us deia la Casa Macures. Ell ha agafat la poesia i és la seva manera de guanyar-se-la. Aquest home jo crec que guanyi 1000 premis, no guanyi cap, i estarà igual, seguirà escrivint el mateix. I abans m'ha ensenyat una cosa que no sé si els ensenyaràs, el seu llibre, i veureu, sense voler, no sap que el dia passat us vaig ensenyar el mateix de mi. No ho sabia. No ho sabies. Escriuria igual si no publiqués. I estàvem aquí junts i m'ha dit, jo aniré fent això, encara que publiqui o no publiqui, i m'importa una merda publicar. Després us explicaré què és això, però sí. Ja ho veureu i fa impressió, d'acord? Jo crec que aquesta és la línia. Llavors, en aquest sentit, com a traductor, premis i tot, no faig. No fa falta. La porto. A sa butxaca. Parleu-li d'aquesta part de l'ofici, molts de vosaltres escriviu, heu escrit, ja també ho sé. Heu de continuar escrivint. Treballeu en aquest sentit, més material de la paraula, la poesia i tot això, i ara que xerri ell, que té més coses. No falta aplaudiment. Moltíssimes gràcies, Josep Lluís. És un honor i una responsabilitat venir després de tu. Per tant, estic molt content. Jordi Fernández, moltes gràcies per aquesta oportunitat. Estic molt content. La veritat és que a mi m'encanta viatjar amb la poesia com a excusa. La poesia per mi és una forma de vida. No és només escriure, publicar, fer, guanyar premis. Això per mi és circumstancial. Per mi, la poesia és el que, com explicava molt bé en Josep Lluís Badal, és el que a mi em dona la vida. Potser no m'ajuda a guanyar-me la vida, però a mi me dona la vida. Per tant, quan me vares oferir venir aquí a fer un cicle parlant de la nostra cuina d'escriptura privada, me va semblar molt interessant per dues coses. La primera, perquè no és habitual, i segona, perquè m'agradava reflexionar sobre molts dels fets que a mi m'ajuden a escriure, per compartir-ho i per ajudar-vos a vosaltres, que aquí és l'element amb el qual entra en cosmogonia tota aquesta qüestió, perquè al final, si ho expliques però per ningú més, no acaba havent un aprenentatge. L'escriptura és un procés de diàleg, com deia Francesc Garriga, el llibre que escrius només s'acaba quan l'altra persona el llegeix. És en aquell moment quan la cosa se defineix. Per tant, moltes de les coses que jo avui us explicaré són processos que he anat adquirint de manera autònoma. I en aquest sentit, per això, com que ho he hagut d'aprendre d'una manera una mica forçada, m'agrada compartir-ho. M'agrada perquè realment la presentació que ha fet en Josep Lluís és molt bona. La meva generació, que se pot dir que se pot començar a datar a partir de l'any 2008 amb l'antologia Pedra Foguera, poesia dels Països Catalans, on ens antologam 30 autors menors de 30 anys, aquesta antologia va obeir a un desig, a una necessitat, i aquesta antologia era perquè
Tots aquells joves que tenien 20 i pocs anys als principis de l'any 2000 no trobaven manera de publicar. Era impossible, perquè els grans segells mos tenien la porta vetada i no contestaven ni cartes ni mails, no guanyaven premis, no hi havia manera de treure res en revistes oficials, per tant, nosaltres mos fem les nostres revistes i nosaltres mos fem els nostres recitals. I a partir dels nostres recitals és la manera com mos donàvem a conèixer. Per tant, el fet de recitar era una porta d'obertura a tot un material que teníem que no li sabien donar una sortida. Com que hi va haver tot aquest moviment, ara mos trobàvem en tot el contrari, perquè ara persones que publiquen els seus primers llibres guanyen premis importants, surten en els mitjans, no tenen necessitat de recitar, per tant hi ha molta gent que diu no, han de deixar de fer això per fer literatura. Jo no estic d'acord amb això només perquè jo crec que la literatura és una aventura col·lectiva que implica molts de factors. I per aquest motiu, per això accepto amb molt de gust aquest convit i venir a parlar-vos aquí i avui de lo que jo entenc com a literatura i els trucs i les coses que a mi m'ajuden per escriure. Perquè la xerrada d'avui és precisament aquesta, la cuina, el laboratori de Jaume C. Pons a l'Horta. I comença amb aquesta presentació que m'ha fet en Josep Lluís Badal. Jo ja t'he ficat a la foto, no ho sabies tu tampoc en això, Això és de quan va guanyar el Premi Folchi Torres dels Premis Òmnium amb el seu Jan el Pirata, la qual cosa, Jan Plata el Pirata, i aquí mireu-lo, tot sèrio, no basal, aquí americana, en camisa, no sé què, Jo la foto d'escoltar també vaig en l'americana, no passa res. Vull dir, per això estic com a mig amagat en la natura. Per tant, estic molt content en la presentació que ha fet, perquè realment crec que ha resumit els aspectes fonamentals de la meva personalitat. Jo soc poeta i he publicat 16 poemaris, jo soc narrador i he publicat 4 novel·les, jo soc contista i he publicat més de 50 contes repartits, jo soc traductor. Però també tenc la sort com ell parlava d'aquesta generositat, a mi no m'abasta parlar de mi. A mi m'agrada molt parlar també dels altres, de lo que a mi m'ha marcat en la literatura catalana, de lo que jo crec que hauria de ser l'estat de qüestió de la literatura catalana. I per aquest motiu soc traductor, perquè crec que hi ha obres fonamentals de la literatura que haurien d'estar en llengua catalana i que no hi estan, i per això les tradueix de l'anglès i de l'italià. I així he traduït Stefano Benni, Lucia Pietrelli, Walt Whitman, William Wordsworth, Elizabeth Bishop, ara estic fent William Blake, us puc dir en primícia que l'any que ve sortirà la traducció d'una novel·la de Iris Murdoch, La campana, que he traduït jo, de la qual cosa estic molt content, però és que això no m'abasta, i a més soc editor. Leonard Montaner, editor, codirigeix que Anna Maria Montaner, que és l'editora de la casa, dues col·leccions, aquesta és la petita, de viatge, i després tenim Art i Ficció, que és per traducció de literatura estrangera, i ja us puc anunciar que amb aquesta col·lecció ben aviat publicarem al setembre de tardor en Xirp, d'en Josep Lluís Badal, i que serà la bomba. Ja en parlarem més endavant perquè vendrem aquí a Terrassa Presentador, però ara de puta rehòstia amb vinagres. Dit això, vull dir, és que ja podeu començar a aplaudir perquè realment no porta aplaudiments per així. Eufòria, entusiasmos, possessió per Déu. No ha begut ni res, és així sempre. Se van als correus, per telèfon. Ja vaig amb una miserable aigua, amb una cantimplora, saps què te'n vull dir? És així, de veritat. Per tant, estic molt content. I crec que la literatura el que necessita és això, acció. I aquí ve el tema següent de la meva diapositiva, acció. Jo soc un soldat de l'escriptura. Vull dir, a mi no me demaneu teories, a mi no me demaneu històries amb farfegaments. Hòstia, Jaume, el debat de la qüestió, quin seria? Jo sóc aquests que agafen l'escopeta i se'n van matar. I per això us he agafat aquest fotograma de The Thin Red Line, una pel·lícula en Terrence Malick extraordinària. En Terrence Malick no fa pel·lícules, fa poemes filmats. I això és La delgada línia roja, i a més aquest actor és el Jim Caviezel, que resulta que va fer de Jesucrist a la passió de Crist de Mel Gibson, vull dir, és un actoràs. Per tant, vull dir, jo moltes vegades ho dic, jo a vegades tenc poca idea, jo tenc intuïcions, jo segueix les meves intuïcions, i sobretot tenc passions, i jo segueix les meves passions, per tant jo vaig cap endavant. I per això vàrem fer Llegats Vivents. Llegats Vivents, que és l'espectacle que vàrem fer al Palau de la Música aquest passat diumenge, que va coincidir el 10 de maig, és un cúmul de circumstàncies. La primera de totes, ho havien de fer dia 13 de gener,
Però el dia 13 de gener resulta que per la situació vírica de la Covid estàvem fatal, vull dir, estàvem fotuts amb una onada que no podíem anar enlloc, no teníem tanta llibertat com ara. Ara, per exemple, podem anar sense mascareta, això al gener era impensable. I el 13 de gener aquests 9 poetes sèniors de les lletres catalanes tenien por i no volien recitar, i a poc van anar caient com a mosques i vam dir, o bé fem recital amb 2 persones i ja està, o bé ho duim com a més endavant, no? I el Palau de la Música van dir, ostres, és l'únic dia que tenim lliures el 13 de maig, ja sabem que és dia de la dona treballadora, ja sabem que és dia de la reivindicació de la feina, ja sabem que és a les 6 de la tarda, però és l'únic dia que tenim. I Nana i jo vam dir, me cago en Cristo, i no serà dia 13, no serà dia 13 de gener, serà dia 1 de maig i ho petarem. I vam aconseguir omplir el Palau de la Música amb 700 persones que no ens vàrem venir a veure recitar Nana i jo, que som els poetes convidats del Palau de la Música, aquesta és l'altra circumstància que va fer que tot plegat funcionés, sinó que vàrem dir, ja que tenim aquesta oportunitat de ser poetes convidats, Anna Gual, gran poeta, la meva dona, meravellosa persona, i jo, de ser qui proposam activitats del Palau de la Música, vam dir, necessitam fer una reivindicació del gran talent poètic que tenim les generacions superiors, aquelles que ens han marcat. Per tant, en aquest sentit, per això vos dic que soc un soldat, duim un any preparant aquest recital i vàrem omplir. I per mi, la satisfacció més gran que tinc és el fet d'haver duit 9 persones que no havien recitat mai al Palau de la Música perquè mai se'ls hi havia convidat, han pogut recitar davant 700 persones i quan va acabar tot els hi van fer una ovació final que 700 persones estaven dempeus i els van celebrar perquè són d'aquests grans poetes que ens han ajudat a definir la literatura catalana actual. Rosina Ballester, Enric Casasses, Narcís Comadira, Marta Pessarrodona, Teresa Pasqual, Joan Navarro, Jaume Pont, Antoni Vicenç i Antoni Vidal Ferranda, dius, hòstia, vull dir, són grans noms, no? I en aquest sentit jo soc un executor. Jo crec que la literatura catalana té molt de talent, a vegades no ens estimem prou i necessitem una mica més de coratge. I per això a mi m'agrada anar amb aquesta eufòria, amb aquest entusiasme, no només perquè venen de fàbrica, sinó també perquè davant d'aquell nyigui-nyogui de... doncs ho necessitam. Hòstia. Començant pròpiament amb la meva xerrada. Avui estem parlant de la cuina de l'escriptura. Escriptura, no vos parlaré de res més. Escriptura. Els materials amb els quals s'ha d'escriure són mínims. I per això vos vull recordar una frase de l'enyorat Màrius Sampere, un altre senyor que ens va deixar fa 4 anys. En Màrius Sampere sempre m'explicava el mateix quan el anava a visitar. Deia, Jaume, per fer una obra de teatre necessites molts actors. Per fer una pel·lícula, càmeres, cel·luloide, històries, muntatge. Per fer aquí pintura, es que has de pagar fins i tot les teles, els pigments. I això el Màrius ho deia perquè ell també havia intentat fer pigments. Tenc un quadre a casa nostra que són els pigments i de, hòstia, són molt cars pintures. I d'això, no? I això em va dir, al final, a més en Màrius també havia estat compositor. És que havia fet partitures en els anys 60 amb el grup Estrop i havien tocat per diferents bandes. Vull dir, a més en Màrius s'havia guanyat la vida com a fotògraf a Santa Coloma. Vull dir que en Màrius sabia de lo que parlava quan parlava de materials. I al final me va dir, he arribat a la conclusió, Jaume, que al final l'escriptura és el més barat. Clar, hi ha una superfície i alguna cosa per embrutar. Clar, i dic, hòstia, Màrius, i és que al final, si agafes un paper i un llapis, és que ja basta per crear aquella memòria, per escriure alguna cosa. Els presos polítics o les persones que han hagut d'estar obligades a estar a una presó, el PEN, que és una associació que reivindica tots aquests pobres escriptors que els atanquen, vull dir, és que diuen el mateix, és que fins i tot encara que no me donin paper, és que jo escric a les parets. Si no escric a les parets, escric en el paper de vàter. I si no me deixen paper de vàter per cagar, que és el que li van fer més Rapound quan el van tancar un manicomi, ell escrivia els cantos de memòria. Per tant, diu, encara que sigui una superfície per embrutar, és que l'escriptura és infinita. I això és una cosa i una fortuna que tenim. Vull dir, podem escriure ja on vulguem. Tenim la sort de poder escriure damunt paper, però és que en cas que ens robin el paper, els carbons, els llapisos, qualsevol cosa per embrutar, és que podríem intentar fer-ho de memòria i esforçar-nos de memòria per escriure les nostres obres. Per tant, els materials de l'escriptura són infinits. No necessitem un suport gairebé. I això és una llibertat brutal. Na Carla Simón
Premi d'Os de Berlín en el Festival de Venècia, que em sembla que és fantàstic perquè això ajuda a donar a conèixer el cinema català a través de les nostres fronteres. Però és que en cas que la Carla Simón no pogués fer pel·lícules, és que si pogués fer llibres a la seva memòria és que seria cultura ben igual. Per tant, l'escriptura ens dona aquesta llibertat. No tenim excusa per escriure, perquè podem escriure damunt qualsevol història. Va. A partir d'aquí, la meva experiència passa pels quaderns i més quaderns. I aquesta és la següent frase. Vos he duit una mostra, com comentava precisament aquí en Josep Lluís. Vos duc 3 quaderns que vos demostren que encara que jo no publiqués llibres, que encara que jo no fes res, jo continuaria fent això. Molt bé. Començarem de menys a més. Aquest és el darrer quadern que he començat. Comença aquest quadern després del quadern Joan Josep Barcelós, que ja m'estic fent notes a mi mateix per saber tots els quaderns que tem, perquè tem més de 200, guardat dins l'armari, que nana me diu que hem de fer amb tot això, i jo dic ho hem de conservar, perquè això anirà directament cap a les nostres futures generacions, no sabem si s'hi podrem dedicar, però almenys ho tindrem. Dimecres 20 d'abril de 2022 a l'aeroport de Barcelona TU amb l'Anna Gual, el Movital, companya creativa infinita, al costat encara amb les emocions de bla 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 bla. Vull dir, això està acabat de fer. Això és un quadern baratero comprat un Tiger, que a mi m'agraden d'aquestes llibres que és així, perquè True Detective, una sèrie, Matthew McConaughey anava amb una de semblant i vaig dir, jo vull ser com un Matthew McConaughey. Això és nou, acabat de sortir. Escric en tots els colors possibles. Vull dir, a la meva bossa me falten moltes coses, però mai faltarà un boli. Tenc tots els colors. Aquí tenc un spray, per si l'he d'utilitzar. Tenc mascaretes, per si l'he d'utilitzar. Però després, això és un spray d'aquest que fa molt bona olor d'Itàlia, que l'ara m'ho comprar a Itàlia. Això és aquest gel, però fa bona olor de llimona, i és com un perfum. I és la puta rehòstia. Aquí tenc rosa, vermell, allà tenc un llapis negre, blau, i on és el verd? Aquí és el verd. Tenc tots els colors. Per tant, jo escrius en vermell, escric en tots els colors. Amb el primer vol dir que trob és amb aquell que escric, però m'agrada escriure en vermell perquè el vermell me fa catxorro també. Dit tot de plegat. Ara bé, això és el primer quadern que vos he mostrat. Jaume, no t'equivoquis d'ordre, me cago en Déu. L'anterior quadern és aquest. Aquest és el quadern Joan Josep Barceló que dic que aquesta clar. Aquesta el vaig començar avui, 10 de desembre de 2021, divendres de pizzas casolanes, això Jaume no ho hauries d'haver explicat. Feien pizzas casolanes, ja feia la farina i tot, o sigui, és perfecte. Això és el meu quadern anterior. I enganys fins i tot coses. Vaig a la Filmoteca a veure en Pere Jaume i d'enganys això. Vaig a veure en Pasolini i enganys això. És una mescla d'itinerari, de quadern, d'aquí agafo tots els meus versos, els contes, adreces, tasques, dietari vital, és igual. Vull dir, encara que no publiqués llibres, encara que no fes poesia, jo seguiria fent els meus quaderns. I ara aquí ve una cosa que a mi m'agrada molt, que és un diari de 5 anys. Un diari de 5 anys és un diari en què surt el mateix dia dalt de tot i després els diferents anys. I jo cada dia, durant un moment del dia, m'aturo una estona a pensar quines han estat les coses més importants del dia. Després, com que soc obsessiu-compulsiu, cada any té un color. Per la qual cosa, cada any sempre va amb el mateix color. Dius, escrius en vermell? Doncs resulta que l'any 2020 va ser tot en vermell. I a partir d'aquí, podeu veure, cada dia escric. Això són 5 anys de la meva vida, resumits en aquest poder. Jo encara que no he fet llibres, faré aquests diaris, perquè els estic fent ara, i m'ajuden no només per aturar-me una estona en el dia, sinó perquè quan et mires del cap de 5 anys vas veient, fa un any va passar això, fa 2 anys va passar això, fa 3 anys, i la important de la vida. I això en Josep Lluís Badal us ho deia d'una manera molt senzilla, però jo crec que l'important de la vida. Ser feliç, lluitar per les coses concretes, les persones que estimes, la resta és circumstancial. I si ets capaç d'escriure cada dia això, t'orienta, t'ajuda i te fa més feliç. Això el vaig acabar l'altre dia i ara n'he fet una altra idea. Per tant,
Quan dic quaderns i més quaderns, és perquè vos dono un consell, que sempre aneu amb quaderns, perquè aquests quaderns vos ajuden, vos orienten, i sobretot és un suport on vos permeten explicar les vostres idees, les vostres neules, les vostres històries. I a partir d'aquí anar fent feina cada dia. Evidentment tenim les noves tecnologies i jo en el mòbil també tinc aquesta aplicació de notes on vaig explicant idees i vaig dient, ostres, podríem fer això, podríem fer... Vull dir, les noves tecnologies també ens han d'ajudar. Jo sempre escric el meu primer esborrany com ho he vist amb els quaderns. Després, quan trobo que aquell quadern té una mica de sentit, que aquelles idees, que aquells poemes, que aquells versos se poden aglutinar amb alguna cosa que podria crear un fil conductor, me'n vaig a l'ordinador i vaig passant aquells materials que crec que considero que són publicables. Per això en Josep Lluís abans ha dit que hi ha coses que he publicat i coses que no. Perquè he publicat 16 llibres de poesia, a la tardor publicaré el meu llibre 17, però us puc assegurar que en tenc 20 o 30 dins l'ordinador que no publicaré mai. Perquè són llibres que a mi m'han ajudat a créixer com a autor. I que no fa falta publicar-ho tot. Jo ara podria estar publicant llibres d'aquí fins que me morís sense haver d'escriure ni una ratlla més, però són llibres que a mi no m'aporten, perquè a mi el que m'aporten és continuar investigant, continuar treballant, continuar-me esforçant. Per això crec que les noves tecnologies són interessants perquè ens ajuden a definir. I més endavant, al final d'aquesta presentació, vos diré de quina manera podem arribar a definir els nostres materials a través de la reescriptura, però no m'ho vull avançar. Ara vull anar a una qüestió molt important, que és el temps. Jo, a més, soc professor de l'Escola d'Escriptura d'Ateneu Barcelonès i me trobo cada dia en la mateixa situació. Soc professor de novel·ladors, de fi de projecte, de persones que estan acabant les seves novel·les o els seus projectes colossals. Tothom me diu el mateix, me diu, no tinc temps. Això per mi és una excusa, perquè és impossible. Hem de trobar el temps. Nosaltres que hem consagrat la nostra vida d'escriptura, nosaltres que escrivim, hem de trobar temps. Per tant, el consell que jo dic cada dia als meus alumnes és mitja horeta cada dia. És una mitja horeta sagrada. Perquè, clar, la gent és que em diu que no tenc temps. I jo dic, i mitja horeta en tens? No. I jo vos dic que si no tenim mitja horeta per escriure al dia, som persones desgraciades. Directament. De 24 hores que té un dia no te pots aturar mitja horeta a escriure. No. I jo dic, i doncs fes alguna cosa. Perquè, hòstia, és que no pot ser... Si vols fer una novel·la, com a mínim mitja horeta cada dia. No, és que arribes diumenge i tens 5 hores seguides. I que m'importa una merda el diumenge. Jo vull arribar el diumenge amb 4 hores seguides de la resta de la setmana, que són mitja hora cada dia. Com que 4 hores seguides? Sí, perquè si comptes mitja, són 4 hores. Hòstia, que fort, no? Ja t'he dit que 5 hores seguides un diumenge, que a tots mos agrada escriure 5 hores seguides, a mi m'encanta, perquè a més quan te poses a escriure és que ni notes el temps que passa, i te poses a escriure, i al cap mires al rellotge, hòstia, han passat 3 hores, i no te'n dones compte, és vera. Però a mesura que tens responsabilitats, que tens feina, que tens família, que tens històries, que tens amistats, si vols mantenir un cicle cívic de persones que t'estimen per tal de poder viure la teva existència, és que no tens 5 hores seguides per escriure, no existeixen. Ja vos ho dic jo. Aquestes hores sagrades que teníem perquè resulta que jo en un determinat moment podia escriure 5 hores cada dia, això a partir d'un determinat moment, a partir d'una sèrie de decisions, no existeix. No. Per tant, ens hem d'adaptar. Quina és la millor adaptació? Trobar estones cada dia. I jo diré, és que mitja hora seguida al dia no la tenc. I jo dic, aquí és on anem jo. Per mi seria fonamental com a mínim en el dia mitja hora cada dia, com a mínim mitja hora seguida. Ara bé, si no tens mitja hora seguida, aprofitar les estones mortes. Que si he d'agafar el metro, que si he d'agafar el ferrocarril, que si he d'anar a no sé on en el metge, que si he d'anar a demanar hora a no sé on, que si he d'anar a la fruiteria i resulta que n'hi ha 10 abans que han de demanar melons abans que jo. Totes aquestes estones són estones de possibilitat d'escriptura. Vos ho dic de bon de veres. No existeixen els temps morts. Els temps morts són una fal·làcia. Són una enganyifa. Cada vegada que tothom està aquí en el mòbil, en el metro, per tots aquests puestos, dic, a veure què passa a les xarxes socials, canviar totes aquestes estones de mirar el mòbil per quadern.
obrir la pàgina del quadern i escriure. Vos asseguro que tots aquests temps comptabilitzats d'estones de quadern i d'escriptura donarien per molt. Ara bé, és vera que necessites una concentració molt bèstia, però aquí és lo fonamental. No estem parlant que el primer que feim ja se'n va cap a impremta. Estem parlant d'escriptura pura i dura, de llibertat. Per tant, aprofitar qualsevol moment del temps per escriure, que resulta que estic dinant i entre que me demano el que vull dinar i el que vull beure són 2 minuts, no es podem. Sí, no sé què. Ja ho has dit jo, que els 2 minuts passen. El mail que se mos va enviar de la promoció d'aquesta escola de literatura de Terrassa que parlaven de la cuina, de l'escriptura, se de parlarem amb els escriptors de les seves motivacions. I jo vaig dir sí, a més és molt interessant parlar de les motivacions de cada escriptor i de cada escriptora. Ara hem parlat amb en Badal, heu parlat amb jo, la setmana que ve en Antoni Carrepons, d'aquí 2 setmanes i no una. D'aquí 3 i no 2, me van venir oblidat. Clar, vull dir, és que les motivacions són infinites. Vull dir, a més, la mateixa persona comença amb unes motivacions i acaba amb unes altres, directament. Jo vaig començar a escriure per teràpia personal. Jo, quan tenia 9 anys, ma mare un dia se presenta amb el seu regal d'aniversari i me regala un llibre i jo vaig fullejar el llibre i estava tot en blanc. I vaig dir, ma mare, aquest llibre és defectuós. I ma mare me diu, no, això està ple, però ets tu qui ho ha d'escriure. Ma mare ja me va acabar. I a partir d'aquí vaig començar a fer un diari personal en els 9 anys. I a partir dels 9 anys he anat fent sempre quaderns, vull dir, els quaderns que tens són infinits. Però aquells quaderns són el primer espai on tu comuniques, primer les anècdotes personals, després un dia fas un conte, després un dia comences a fer les provatures en versos, i a partir d'aquí vas fent i vas treballant. Per tant, si hi ha un moment que fem servir l'escriptura com a teràpia, heu de pensar que no és una cosa negativa. Al contrari, és perfecte, perquè moltes vegades els motius emocionals que ens impulsen a escriure, que ens ajuden a exorcitzar segons quins dimonis que tenim a dins, és que això és perfecte i ho hem de fer. Ara bé, el problema és pensar que això és un material literari. És un material literari si està treballant, si hi ha una tècnica al darrere. Per tant, totes aquestes persones que diuen que l'escriptura és una autoajuda, és que l'escriptura pot ser una autoajuda i no hem de tenir cap por. I això és interessant, que en el final el que ens serveix a nosaltres és sagrat i ho hem de venerar. I si a mi m'ajuda l'escriptura així, és que ningú no té cap dret de dir-me el contrari. Ara bé, després també hi ha moltes altres motivacions de l'escriptura, l'expressió. Com que jo, a un poble de Mallorca, que de Caimán i 500 habitants, vaig patir una experiència dolorosa per el bullying, resulta que a mi escriure m'ajudava també per expressar-me. Era una manera que jo tenia per tal de crear un espai comunicatiu. Vull dir, amb els meus companys no podia sortir al carrer, perquè resulta que me fotien d'hòsties, me fotien desastres, Bueno, era un drama. Vaig fer un poema fins i tot que vos el llegiré. Deia, fins als meus darrers llibres. Se diu Pota de Lleó. Em varen electrocutar amb una torradora i una piscina d'aigua gelada. Em varen enverinar entre les mates mentre les guineus contemplaven la meva agonia. Em varen devorar a trossets dins del frit de matances com el pelicà, el porc, a la rata que jo ja era. Em varen caçar com un cocodril i penjaren la meva pell a la trona de la reina. Em varen afusellar amb fletxes, el meu cos com un niu d'orificis i barbes de ser. Em varen socarrar a la foguera, sonaven els càntics al meu voltant i hi havia cendres a la meva boca. Em varen decapitar i feren una navalla en les meves vèrtebres. Em varen dilapidar, m'ofegaren, em varen fer tot el que varen voler i més. Però jo sempre tornava, sols perquè tu em digueres un dia, ho recordo, que jo no podia sucumbir. Moltes gràcies. Per mi, l'escriptura va ser un vehicle d'expressió, d'expressar-me a mi mateix.
I a mesura que vas expressant-te, que vas provant, que vas dient, hòstia, vull dir, allà és la història de la literatura sencera en el que cada persona descobreix a mesura que escriu. Perquè quan anem escrivint diu, ara provaré això, ara provaré jo altre, ara faré tal, ara faré qual. I clar, des del primer moment en què començam a escriure i se va creant tota aquesta tradició, és que reinventam la història de la literatura a casa nostra. I això és brutal. I a partir d'aquí, una de les següents motivacions que és fer mateix que la literatura esdevé una investigació, una recerca de temes, de motius, de coses recurrents, d'obsessions, de preguntes, d'intervencions. I a partir d'aquí és on la literatura revela la seva mateixa font de ser, que és descobrir el món. I descobrir el món passa per un mateix. Per tant, encara que la literatura sigui la descoberta d'un mateix, és que ja m'ho bastaria, però és que a més la literatura ens ajuda a reflexionar sobre la resta del món. Neguis Murdoch diu que la ficció és fonamental perquè resulta que és el laboratori allà on s'assagen totes les passions humanes. I és vera, hi ha obres que ens han ajudat a reinventar maneres d'estimar, maneres d'aprendre. Hi ha gent que llegint Madame Bovary s'enamorava només de persones perquè havien llegit llibres així, no? I això és fascinant. I moltes de vegades he pensat que la mateixa energia, el mateix motor d'escriure és el que t'impulsa cap a escriure. Jo tenc molta energia, jo crec que dintre del que m'ha presentat en Josep Lluís Badal, jo no seré recordat ni pels meus poemaris, per les meves novel·les, per les meves traduccions, per les coses que vaig fer. Jo seré recordat per la meva energia. Jo seré recordat per la meva passió. Jau, ni continent del qual ho vaig dir. I és que, clar, a mi ja m'agrada això perquè realment, encara que sigui per encomanar aquesta energia, és que ja m'abasta, perquè crec que és un gest. I amb el gest tot s'amaga ser infinit. Per tant, l'escriptura, després de tot això, després de ser una expressió, una investigació, una forma d'energia, una manera per tal de donar a conèixer les nostres energies, el nostre entusiasme, és que, a més, escriure és un art. Escriure és una forma artística. De la mateixa manera que qualcú esculpeix, que qualcú pinta, que qualcú fa una pel·lícula, que qualcú fa un discurs, i escriure és un art. I per això ens hem d'esforçar perquè aquest art cada vegada sigui millor. I finalment, la motivació última i definitiva que em sembla fonamental és escriure per què? Perquè sí. Hòstia! I que me diguin el contrari. Ara bé, i aquí és molt important la tècnica, perquè clar, podem començar a fer provatures, podem començar a reinventar el que vulguis, però la tècnica per mi és absoluta. I a partir del moment que jo vaig saber que hi havia una escola d'escriptura, que com més llegies més aprenies, jo me vaig abocar a la tècnica, i per això faig aquests cursos, per això vaig a instituts, per això soc professor de l'Escola d'Escriptura Creativa de l'Ateneu Barcelonès, perquè entenc que l'escriptura, com qualsevol altre art, també pot ser un ofici. El que deies tu abans és aquesta artesania, saber fer sonar l'instrument. Per exemple, hi ha molta gent que critica l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès, que critica els cursos d'escriptura, que critica dient que no sé què tal, aquí feis novel·les en fàbrica, aquí feis bestsellers en sèrie. I d'això és una mentida, perquè l'únic que mostrem és el mateix que una escola de música. Perquè, evidentment, qualcú pot aprendre a tocar una guitarra a casa seva, però també pot anar a una escola de música perquè hi hagi un professor que li digui hi ha aquest acord, hi ha aquest acord, hi ha aquest acord. I per anar practicant, doncs, les escoles d'escriptura són com escoles de música, on te diuen, hi ha totes aquestes possibilitats i a partir d'aquí el que has de fer és una cosa difícil i complicada en el mateix temps, que és triar. Triar, provar, equivocar-te, insistir i no defallir. I la primera escola d'escriptura passa per la lectura. Llegir, llegir i llegir. I tornar a llegir. Per tant, per mi llibres, com ells mateixos, llibres per se, no només són intel·ligents per l'entreteniment, per l'art, per recursos que me puguin donar, llibres en ells mateixos són interessants perquè a mi m'ajuden a aprendre. Com ho fa aquesta persona que escriu per tal de generar-me aquestes emocions, per tal de donar-me aquesta informació. Per tant, jo cada llibre el llegesc amb lupa. És una deformació professional, però a mi això m'ajuda a millorar com a escriptor. I vos recomano que llegiu, que llegiu, que llegiu.
que compreu llibres, que aneu a la biblioteca, que vos deixin llibres, que comenteu llibres, que faceu cursos i sobretot que vos qüestioneu constantment, que vos faceu preguntes, perquè és a través d'interrogar-se on arribem a tenir no certeses, no respostes, sinó més preguntes que mos orienten. Perquè escriure no té veritats, escriure el que te dona és preguntes que t'ajuden a contestar més preguntes en preguntes. I per això hi ha cursos, hi ha seminaris, hi ha aprenentatge exofísic, com vos dic. Vos he ficat una foto d'un personatge conflictiu, però també molt reconegut, a veure si me sabeu dir qui és. Qui és aquesta persona d'aquí? Ni idea. No? Aquesta persona d'aquí és en Robert McKee. En Robert McKee és considerat en els Estats Units de Nord-Amèrica el pare de tots els guions cinematogràfics actuals, perquè té un llibre que se diu Story, el guió, traduït a casa nostra, on parla de com s'ha de fer un guió de Hollywood. Totes les pel·lícules Marvel d'ara, totes les pel·lícules dels anys 2000, 90 i 80 passen pel seu filtre. Robert McKee. No hi ha cap altre professor d'escriptura creativa tan conegut com ell a l'àmbit anglòfon. Vos he duit també una escena d'una pel·lícula que a mi m'agrada molt, que és Adaptation, que resulta que mos fot en Robert McKee com un actor, amb en Nicolas Cage, que fa d'un escriptor que té molts problemes per escriure la seva novel·la, i vos vull mostrar aquesta escena perquè a mi me sembla reveladora. Per si se sent? Yes. Molt bé. Sir, what if the writer is attempting to create a story where nothing much happens, where people don't change, they don't have any epiphanies, they struggle and are frustrated and nothing is resolved? More a reflection of the real world. The real world? Yes, sir. The real fucking world. First of all, you write a screenplay without conflict or crisis, you'll bore your audience to tears. Secondly, nothing happens in the world. Are you out of your fucking mind? People are murdered every day. There's genocide, war, corruption, every fucking day. Somewhere in the world, somebody sacrifices his life to save somebody else. Every fucking day, someone somewhere takes a conscious decision to destroy someone else. People find love, people lose it. For Christ's sake, a child watches a mother beaten to death on the steps of a church. Someone goes hungry. Somebody else betrays his best friend for a woman. If you can't find that stuff in life, then you, my friend, don't know crap about life. And why the fuck are you wasting my 2 precious hours with your movie? I don't have any use for it. I don't have any bloody use for it. De cau una puta. Clar, el que li està dient aquest interpreta en Robert McKee, que és aquest autor que us estava dient, que resulta que diu que, hòstia, és que clar, estic fent una pel·lícula que no parla de res. Què vol dir que estàs fent una pel·lícula que no parla de res? No? Vull dir, és que vosaltres vos sorprendíeu a la literatura catalana la quantitat de gent que quan els hi foten entrevistes diuen que com que no puc parlar de res parla de mi mateix. A cau una puta la bicicleta, però que quan jo m'estàs dient, doncs el discurs d'en Robert McKee, avui en dia en el món és que hi ha tants conflictes, tantes problemàtiques, tantes històries, és que hi ha tant per escriure, és que no donaríem a l'abast, però és que no sé què parla. No, vull dir que hi ha tant per escriure que és infinit el procés. I en aquest sentit, per això és tan interessant escriure. És interessant perquè hi ha una comulgació d'històries. És que no donaríem a l'abast mai. Per tant, fora tantes històries i fora tantes comèdies a l'hora d'escriure. L'escena, molt bé. Per això abans us parlava de la importància de llegir tant, perquè per mi és fonamental llegir, perquè quan llegesc establesc un diàleg amb aquella persona que escriu. I quan jo escric sé que estic creant un diàleg, no sé amb qui, ni tan sols amb les persones vives, perquè aquell llibre que escric potser se llegiré al cap de 50, de 100, de 200 anys, estic establint un diàleg. Per tant, qualsevol forma d'escriptura
és un diàleg necessari. I per això vos dic que llegiu molt. Aquí vos dono 4 dels meus autors preferits i que a mi m'ajuden a escriure. I no només hi ha representació territorial, sinó que hi ha representació de gènere, en la qual cosa hi ha la puta reòstia. Territorial, jo crec en els països catalans. Jo encara crec en els països catalans. Encara que des de TV3 no se parli de Balears, de l'Alguer, d'Andorra, del sud de França, vull dir, jo crec en els països catalans. I la gent que escrivim en català creiem en els països catalans, encara que no ho sabem possible. Però existeix una cultura comuna. I aquesta cultura comuna passa per conèixer referents. I per això, per mi, en Vicent Andrés Estellés, que és aquest catxonda d'aquí a l'esquerra, és fonamental en Estellés. Per mi va ser el poeta que me va ajudar a entendre totes les dimensions de la poesia. Té una obra vasta, ingent, immensa, però per mi llegir Estellés me reconcilia amb la vida. Perquè veus quan parla de la filla morta per al Ramput, veus quan parla patriòticament, veus quan parla eròticament, veus quan parla com a periodista frustrat que el tenen allà a l'oficina que no pot fer res més que escriure merdes. I per mi Estellés és una font de fecunditat i sempre me va molt bé tornar a ell. Per mi això és un mestre. A l'altra cara de la balança tenim aquest que fuma, que no estic fent apologia del tabac, però és que només hi ha fotos d'ell fumant, que és Andreu Vidal, poeta mallorquí molt desconegut. Així com Estellés és l'exuberància, la immensitat, la continuïtat infinita, els versos i els més versos i una obra repartida en 24 títols, doncs Andreu Vidal és la síntesi, l'aglutinació, una obra molt concreta perquè a més va morir quan era molt jove, quan tenia 39 anys, una sobredosi d'heroïna. I a partir d'aquí és aquella poesia compartida amb una minuciositat que investiga l'essència del pensament, de les emocions, amb unes imatges volcàniques però també mítiques, i clar, és aquesta balança que a mi m'ajuda. Entremig, la que se troba en el centre és Antònia Vicens, gran narradora, una poeta jove perquè fa 10 anys que publica poesia, per tant és una poeta jove, tot i que ja té 80 anys fets, i que acaba de guanyar el Premi d'Honor de Lletres Catalanes. Per mi és un exemple. És un exemple perquè és una gran creadora i tot i que ho va passar molt malament perquè va guanyar en els 26 anys el Premi Sant Jordi, després va haver de passar durant una època en què no se li fa cas, i ha estat reivindicada a partir del fet de publicar una poesia molt potent. I per mi això indica el camí, vull dir, que tu encara que estiguis 60 anys escrivint és que has de confiar en el teu projecte i t'ha de ser igual si tens reconeixement o no, i t'ha de ser igual si te publiquen o no. I per mi Antònia, com en Francesc Garriga, com en Màrius Sampere, com tants altres, són un far que m'ajuden a entendre la complexitat de la dedicació vital que és l'escriptura. Per tant, per això Antònia és un exemple i per aquest motiu va venir al Palau de la Música també a fer llegats vivents perquè és una de les poetes per mi imprescindibles per entendre el segle XXI de la literatura catalana. I ja, a la dreta del tot, tenim una narradora que és molt poc coneguda, que és Iris Murdoch. Us he dit que estic traduint una novel·la seva que es diu La campana, que sortirà l'any que ve, però és que a mi me sembla una narradora extraordinària, que veu de Shakespeare, que veu de Plató i que té unes novel·les fantàstiques. Ara mateix en català només podeu trobar 2 novel·les, i jo això ho vull compensar traduint més obres seves perquè me semblen extraordinàries. Les 2 que podeu trobar són El mar, 1984, en traducció de Laura Baena, i Sota la xarxa, que és la seva primera novel·la. I curiosament, és la primera obra que va traduir en català de Montserrat Caballero, que és molt coneguda com a poeta, però és la primeríssima traducció, ella que va traduir Nan Sexton, Sílvia Plath, Antologia Dones encarades a la finestra de Prat, i la primera traducció va ser una novel·la d'Iris Murdoch, la seva primera novel·la Sota la xarxa. A mi llegir aquests autors fa que escrigui. Per tant, vos recomano, trobau les vostres veus que vos potenciïn a escriure. Allò que quan tu llegeixes qualque cosa dius, tinc el que diu en Miquel Mesquida, escriguera. Perquè en aquell moment que diguis no sé què dir, aneu cap allà i vos vengui directament el cuquet. I això et lliura, i podeu triar. I com més investigueu amb aquestes veus, més experts sereu. I per això també esdevindreu mestres d'aquella tipologia d'escriptura.
Ara bé, pretendre que la literatura només se relaciona amb la literatura és molt pobre, és empobridor. Per tant, vos recomano que també establiu diàlegs fèrtils amb altres arts. Jo aquí vos he mostrat dos exemples, que són el còmic, el Watchmen, Alan Moore, que per mi és un guionista de còmics brutal, extraordinari, super sorprenent i que té un de novel·les gràfiques super reivindicables, o en Pier Paolo Pasolini, que realment estic molt obsessionat amb ell, però és un director que m'ha acompanyat al llarg de tota la vida, conegut sobretot com a director de cine, però és que resulta que va ser poeta, va ser narrador, va ser articulista, va ser dramaturg, és que va fer tots els papers de l'auca. I per això amb Era, de fet, és que clar, els meus dos darrers llibres de poesia, que són Era i Riu Bèstia, són pasolinians, i vos mostraré per què. Perquè resulta que Era comença amb una cita d'en Pasolini que diu així, Pier Paolo Pasolini: les paraules de Crist, estimeu-vos els uns als altres, en realitat volen dir feu reformes estructurals. I vos he de dir que no sé si se va inventar ell o ho vaig dir jo, però és que clar, vull dir, és que arriba un moment que se m'estura un Pasolini molt bèstia. I Riu Bèstia acaba amb un poema que es diu Consagració a Lucia Pietrelli pasoliniana, perquè la Lucia va traduir Pasolini en català, i diu: no entram dins el foc per immolar-nos, sinó perquè les flames brillin una mica més. Per tant, vos recomano que faceu aquestes relacions líriques amb altres arts perquè vos poden ajudar a alimentar la vostra escriptura. Pel·lícules, pintures, altres llibres, evidentment, però també cinema, videojocs, còmics, novel·les gràfiques, perquè la literatura així també s'eixampla, així s'obre. Jo, per exemple, estic molt d'en Pasolini, però seguiu allò que vos faci vibrar, que vos faci emocionar. I ara vos faré un altre consell, que és pròpiament escriure. Tenim relació, tenim tradició, tenim mestres, però ens hem de posar a escriure i tenim por de la pàgina en blanc. No sé què escriure. Doncs ja vos dic que aquesta excusa no serveix. Quan un periodista, si qualque dia publicar o bé no sé, diu que com s'enfronta a vostra pàgina en blanc, vosaltres heu de contestar: la pàgina en blanc no existeix! Perquè la pàgina en blanc no existeix, i menys encara després d'aquest consell. ¿Cómo te sentó que te dijera lo que no sabes hacer? Como si él supiera que es mejor que yo. Entonces demuéstrales lo que sabes hacer. ¿Por qué lo que escribimos para nosotros siempre es mejor que lo que escribimos para los demás? Quita. Venga, siéntate. Adelante. ¿Adelante qué? Escribe. ¿Qué hace? Escribo. ¿Qué es lo que harás tú cuando golpees esas teclas? ¿Algún problema? No, estoy pensando. No se piensa, eso viene luego. Escribe tu primer borrador con el corazón y reescríbelo con la cabeza. La primera clave de la escritura es escribir, no pensar. La primera clau de l'escriptura és escriure, no pensar. Joder. Flipa, perquè clar, li diu, hòstia, és que tantes històries d'aquí damunt d'allà i he de fer aquests personatges interessants, he de fer que sigui una història apel·lativa, he de fer que interessi a segons qui, segons quines hòsties, no acabam escrivint mai. La primera regla de l'escriptura és una, bàsica, clara, directa, que és escriure. I fora, hòsties. Aquesta pel·lícula és perfecta perquè mos ajuda a això. Ara bé, en Jamal està aquí davant de la màquina d'escriure i no sap què fer. ¿Sería posible que se sentara? I no se pot seure, perquè en Forrester és un borratxo, cosa que no s'explica gaire a la pel·lícula, però queda molt encriptat perquè cada vegada que surt en Sean Connery és amb una botella d'alcohol, i li diu, és que no puc estar segur, però li dono una cosa. Una temporada de fe perfecta. ¿Qué es?
Per això us he parlat de l'avaluació amb els mestres. Li diu, comença a copiar d'aquí i a partir de copiar d'aquí, en el moment que escoltis les teves paraules, continua sense copiar. I a partir d'aquí comença a escriure. Però passa per una lectura, per una còpia. Por el amor de Dios, golpea las teclas. I li diu, hòstia, toques les tecles. I no fa falta que vos compreu una màquina d'escriure, per favor. Basta amb un ordinador, basta amb el paper. Però, sí, eso es. Eso es. Li diu això. Diu, hòstia, Mandas tú, colega. ara estàs aquí escrivint. Però com ha començat a escriure? Ha començat a escriure copiant una frase, copiant un adjectiu, copiant una paraula, copiant una expressió, copiant qualque cosa i ja se pot escriure, perquè ja li ve el pensament i fa aquest tinc definitiu de les renoves màquines d'escriure. Doncs ja podem encendre els llums, no ficarem més vídeos, però és això. El que us volia mostrar és precisament aquesta qüestió. La qüestió que no existeix el problema de la pàgina en blanc i que ens hem d'enfrontar a ell i que no tenim ni idea perquè resulta que en el moment de la veritat tenim tots aquests impediments. No. Els trucs són el següent, llegir molt i llegir amb consciència de la lectura. I després, escriure, com podem escriure? Com una rèplica. Primer com un plagi, com una còpia, però també com una resposta en aquelles lectures que ens han interpel·lat, que ens han emocionat. Escriure com una paròdia, perdoneu que no té l'accent perquè m'ho he autocorregit cap en el castellà, però hauria de tenir un accent obert a la paròdia. Per tant, també se pot fer una paròdia d'aquells textos que ens han interpel·lat. Per exemple, existeix un poema de Vicent Andrés Estellés, Assumiràs la veu d'un poble. Doncs resulta que en Pau Cif, que és un poeta valencià, va fer una versió d'aquest poema que és Muntaràs el teu moble. I és el mateix ritme, és el mateix tot del Vicent Andrés Estellés, però muntaràs el teu moble que en lloc de ser interseccions de la pena, que és com el títol de Vicent Andrés Estellés, és interseccions de l'Ikea. I ho canvia tot, canvia la pena per Ikea, canvia el poble per moble, i clar, vull dir, és una paròdia, però com a poema funciona perfectament. Per tant, una possibilitat és escriure a partir de la paròdia, de l'humor, del riure. Una altra és l'escriptura automàtica, saber sense saber què fas, anar fent i les paraules una darrere l'altra van esdevenint-se. Antonio Laguantunes, que és un autor que no té el Nobel, i és una vergonya que no tingui el Nobel, però és que el Nobel fa molts anys que ha deixat de ser el Nobel, perquè si no el té en Roth, és que no el té ningú. Doncs en Laguantunes, que és un escriptor portuguès, diu que ell necessita 6 hores seguides d'escriure. Dius, hòstia, que afortunat, està jubilat, amb la qual cosa té molt de temps, però ell diu que les 3 primeres hores d'escriure no serveixen per res. Les 3 primeres hores de guixar papers per ell són encalentissament. Per això fa aquesta escriptura automàtica. A partir de l'hora 3, allò ja forma part de la novel·la. Clar, nosaltres no tenim tant de temps, però tenim per sort una altra cosa que és la revisió. I després, provar altres gèneres. Això vos ho recomano molt, perquè dic, hòstia, és que jo vull fer poemes, és que jo vull fer articles, que jo vull fer novel·la. Doncs vos recomano que lluiteu amb altres gèneres, amb el que vosaltres considereu que són altres possibilitats expressives, perquè això ajuda molt a escriure i a alliberar-se de segons quins complexos. I per això, segons tenim moltes novel·les escrites per poetes, per això tenim poetes que fan narrativa, però també narradors que fan poesia. En Josep Lluís, per exemple, ha practicat la poesia i la narrativa sense cap tipus de complicació, que no? Carme, no. I després, el que és clau i fonamental és revisar. O sigui, llegir és important, però revisar encara més. Revisar, retreballar, reescriure, reformular i no tenir por. No tenir por de fallar les coses. I això ho vaig escriure molt bé. Ai, no sé què és que ho vaig escriure un moment. Molt bé. Cap a la següent. Revisar, escriure. És que això no. Per això us ha destacat el fet que no cal publicar tot. Les persones, per exemple, que publicam o que traiem llibres és que no traiem tot el que escrivim, perquè molt del que escrivim és una escola d'escriptura, molt del que escrivim és una lectura, és un experiment, és un aprenentatge. A través dels mateixos escriures on vas trobant els llibres que vols fer, els llibres pels quals vols que la gent te conegui. I el que és fonamental, i això és que vull que us quedi molt clar, és escriure en llibertat. Quan escriviu, no heu de pensar en premis,
no heu de pensar en editorials, no heu de pensar en publicar. Escriure només implica una cosa, que és escriure per escriure. Després, a partir d'escriure, de deixar reposar el material, d'enfrontar-se i de reenfrontar-se, ja veurà si allò té una utilitat col·lectiva, si qualcú podria treure algun rendiment, algun aprenentatge. Però escriure només implica una cosa, que és escriure. Per tant, la lliçó és aquesta, escriure per escriure. Ja vos diu, però, i el sistema? I jo vos dic que del sistema no mos hem de preocupar. Que hi hagi gent que surtin en mitjans cada vegada menys, perquè els mitjans cada vegada parlen menys de literatura, només parlen de periodistes que guanyen premis, això també ho noten en una mesura que no vos hem de preocupar de si qui ha guanyat tal premi, de si és premi de no, de si és premi de tal, de si és premi de tal, no sé què tal. Vull dir, de la mateixa manera que jo us he parlat d'en Estellers, d'en Vidal, d'en Murdoch i d'en Antoni Vicens, és que vendran Antoni Carrepons i és que ningú els esmentaran. Antoni Carrepons, aquests 4 autors que per mi són fonamentals, és que vos ho puc assegurar la setmana que ve és que ningú els esmentaran. I això vol dir que siguin menys importants? No, això vol dir que per mi són importants. Que siguin importants per mi és més important que siguin més importants per un altre? No! La literatura és un fet subjectiu, comença per la creativitat. Per tant, tot aquest sistema d'autors, de margarits, de cabrers, no sé què, és que això és igual. Vull dir, que en Cabré resulta que Alemanya hagi vengut molt, és que m'importa un pito, saps què t'ho vull dir? M'és igual, que en Cabré ara mateix sigui Sautonerro, m'és igual, vull dir, a mi el que m'interessa és una cosa que és l'escriptura, i vos recomano que vosaltres seguiu el mateix, perquè si no acabareu malalts. Hem parlat de la revisió i de la reescriptura i vos duc 2 exemples perfectes d'això. El de l'esquerra és en Josep Palacios, que és el nostre Salinger, és el nostre Thomas Pynchon, no concedeix entrevistes, només té aquesta foto. Ha publicat i republicat els seus llibres amb autoedicions, perquè no confia en les editorials convencionals, tot i que va publicar Empúries amb l'Isidor Cònsul, l'Alfabet, amb el qual va guanyar el Premi de la Crítica Sagrador, però va dir que totes les editorials són una puta merda. Per tant, ha anat a l'impremta del seu cosí, l'impremta Palacios, i allà ha tret llibres que ha volgut durant 50 anys. I ara, edicions de la Universitat de València, tret la seva obra completa, que resulta que no és que estigui revisada i autorevisada. No, vull dir, és que no té res a veure amb els llibres que va publicar originàriament. Josep Palacios és un exemple perfecte d'aquests escriptors que no deixen mai de revisar, de revisar, de revisar i de revisar. Per tant, està molt bé revisar, però arriba un punt que prou. I per això vos duc en Paul Valéry a la dreta, perquè en Paul Valéry va dir una frase fantàstica. I hi ha un moment que diu que els llibres no s'acaben, els llibres s'abandonen. Hi ha un moment que els vostres llibres vos diran deixa'm, no me mutilis més, hòstia! I no, aquell moment és el moment que en Valéry diu que els llibres no s'acaben, s'abandonen. Doncs deixeu-ho. Entre la pulcritud obsessiva compulsiva de toc diagnosticat d'en Josep Palacios i l'abandonament hi ha una bella possibilitat, que és la que trobareu cadascú de vosaltres. Però és fonamental que trobeu aquest punt, perquè si no, no publicareu res com en Palacios, o si no, ho abandonareu tot com en Valéry. Per tant, trobeu un terme mig, l'equilibri, el yin i el yang. Perquè això, com us he dit abans, també vos donarà salut mental. I al final, la salut mental sembla que és molt més important del que mos pensem. Ja vos diu, i després d'escriure què? Després d'escriure, bueno, hi ha tantes històries, que si ara un premi, que si ara publicar, que si ara ho deixen els amics, però jo no he vengut aquí a parlar d'això. Això si en Jordi me vol convidar un altre dia, ja en parlava amb tranquil·litat. Amb la qual cosa jo ho deixo aquí i després, és que després s'obre una altra oportunitat. Però jo el missatge que vos vull transmetre avui és que de la cuina de l'escriptura vos heu de quedar amb una cosa, que és trobar el vostre mètode d'escriptura. Trobar i potenciar la millor manera que teniu d'escriure. I ara vos donaré un consell que he donat sempre als meus alumnes cada any i els hi va molt bé. Durant un mes tenir 2 quaderns. 2 quaderns. Blancs. Vull dir, el dia que vulgueu. I quan dic un mes, dic que podeu començar el dia que sigui fins
al cap de 30 dies. Aquests dos quaderns, un és per les idees que vos vinguin en el cap. Una idea, una frase, podria fer aquest conte, podria fer aquest vers, una història, una novel·la, un argument, un guió, un diàleg teatral, un dibuixet, el que sigui, quadern creatiu. En aquest quadern heu d'escriure cada vegada que vos vengui una idea. L'altre quadern. Cada vegada que l'altre quadern vos vengui una idea, heu d'apuntar a l'altre quadern. M'ha vengut idea X, apuntau idea 1, idea 2, no sé què, que haureu apuntat a l'altre quadern, A, B, C, D, alfabets, números, codis, me'n toca un au, però que sigui un definitori perquè vosaltres vos ajudi a identificar allò. M'ha vengut tal idea. A partir d'aquell moment, saber quin dia, a quina hora, què heu fet abans i què fareu després. 4 elements. I vosaltres me direu, Jaume, per què tanta història? Perquè al cap d'un mes, quan hagueu comparat els dos quaderns, quadern creatiu amb quadern metacreatiu, quadern conscient de la creació, establireu uns paràmetres. Què significa? Que haureu de llegir el quadern meta i haureu de llegir el quadern creatiu per saber quina majoria d'hores han estat les quals heu escrit idees. Què heu fet abans i què heu fet després. I sobretot en quins moments i en quins dies. Si establiu uns paràmetres generals, arribareu a entendre quins són els vostres millors moments d'escriptura del dia. Jo després d'un mes vaig entendre que els meus millors processos creatius eren els matins, després d'anar a fer esport. Ja fos caminar una hora o anar a fer una hora de piscina. Jo, si els matins faig una hora de piscina i no pots escriure perquè tinc temps, escrivim. Però vosaltres no ho sabeu? Ah, que no? Perquè no heu fet un quadern meta. I ara sí, estem amb el torn de preguntes, de qüestions, del que me vulgueu demanar després d'aquest sermó que vos he fet amb tants bons consells. Qualque pregunta, qualque qüestió? No ens has explicat la C del teu nom. Ah! Això és una molt bona pregunta. Tu ja ho has dit, ja ho sé. Com vaig dir amb engraçat un dia que vaig anar al Mestres 24, de ser de cabró. De cabró. Què ha dit aquest animal? I ho vaig dir en viu i en directe. Podeu anar amb engraçat, no sé què, tal, de ser de cabró. Tot el país va veure aquell home de cabró. Per tant, això també és una cosa que ajuda a fer una mica de sentit de l'humor, la literatura tan sagrada, no sé què. Ja m'he fet la broma, que podria ser de moltes altres coses. De fet, estic fent una novel·la que juga també amb aquesta C, però l'haureu de llegir més endavant. Però, realment, més enllà que sóc un cabró, és el meu segon nom, perquè jo soc Jaume Cristòfol Pons Adorda. Però com que Jaume Cristòfol Pons Adorda és tan llarg, quan era jove, abans de publicar el meu primer llibre, ara fa 15 anys, un editor, que és qui va publicar el meu primer llibre en solitari, m'ha dit, Jaume Cristòfol Pons Adorda és massa llarg, redueix-lo d'alguna manera. I jo vaig dir, no el reduiré per Pons, perquè era el meu primer cognom, no el reduiré per Adorda, perquè és el cognom de ma mare. I així vaig dir, i si fas com en ti, és Eliot? I en lloc de fer, Jaume Cristòfol, Jaume C. Pons Adorda, que aristopès, que interessant, que guai. I així soc, Jaume C. Pons Adorda. I a més me va molt bé perquè cada vegada que faig recitals, que faig presentacions, me diuen, Jaume, què has de ser? Amb la qual cosa sempre tenim tema de conversa. Més preguntes. Digues. Quan barreges, quan sents que el que et surt sempre de primeres quan escrius alguna cosa, veus de dues fonts molt clares, de dos personatges molt clars, i en el meu cas un ve de literatura i un altre d'audiovisual, de guionista. Com trenques amb això si vols fer una cosa diferent? O sigui, soc capaç d'escriure coses diferents, però considero que no... o a mi no m'agrada com queden igual.
Com puc trencar amb això? Més enllà del que he fet, que per exemple és agafar l'escriptor viu, que jo més admiro ara, llegir obra curta d'ell, prendre apunts i intentar clonar. Però el resultat que jo trec no m'agrada tant com el meu resultat original dels altres dos. T'entenc. Per exemple, hi ha moltes opcions. Una d'elles és que tu mateix m'ho has explicat. Dius, no, és que clar, una manera que jo intento arribar és agafant apunts, insistint, copiant, subratllant, no sé què. Una altra opció és agafant un nom totalment diferent que res té a veure. I per exemple, per això deia que llegir és tan important, agafar un autor, fins i tot un autor que no t'agrada, una autora que no t'agrada com escriu, però seguir la seva estela, per tant, esforçant-te en una altra manera. I després dius, és que clar, jo tinc una vessant que és la vessant narrativa i una altra vessant audiovisual en el tema dels guions, doncs, el que he dit de fer de transgènere. T'he dit que facis una cosa totalment diferent, que en aquest cas podria ser perfectament ni narrativa ni guió, que el guió també se sembla una qüestió teatral, fer poesia. I en aquest sentit trobar el teu vehicle comunicatiu en la poesia. La poesia em fa por. Faig prosa poètica o faig narrativa curta, però la poesia és l'única forma d'escriptura que em fa por. Doncs el que diu en Forrester, que no tinguis por. Escriu poesia per escriure poesia. I quan dic escriure poesia per escriure poesia, dic escriu el que tu penses que és poesia, o el que tu consideraries que és poesia, o escriu directament el que te fa por. Perquè això t'ajudarà a alliberar-te de segons quines idees que tu tens de l'autoconsciència creativa i al mateix temps te donarà uns textos diferents. Perquè quan canvies els paràmetres textuals, canvies la manera d'escriure. Per tant, has d'intentar trobar els vehicles per tu allunyar-te d'allò que tu, que fas sovint, no t'acaba sortint. I una altra opció, dir, no, és que clar, no me surten ni els contes, és que no me surten tampoc aquestes literatures, no me surten això, els guions, tal, doncs, per exemple, articles. Jo escric molts articles, escric articles d'altres llibres, però el fet de mi escriure articles m'ajuda per investigar, per cercar i per aprendre a escriure narrativa. Per tant, escriu ressenyes, escriu crítiques, escriu memòries, diaris, retrats. Atreveix-te amb altres gèneres perquè els altres gèneres t'activaran racons que fins ara no havies desenvolupat en la literatura teva. I això és una cosa que és molt útil, fugir del que se diu tan comunament avui en dia com zona de confort. Hem de fugir de les nostres zones de confort. No, és que me fa por escriure poesia, el que mos fa por el que hem de fer. No, és que me fa por fer contes, jo contra el que hem de fer. No, és que me fa por fer una novel·la perquè resulta que una novel·la no sabria mantenir. Tu què saps si n'han escrit una mai? Aprendre a fer les coses se n'aprèn fent-les. I jo, amb 24 anys, vaig traduir les fulles d'herba d'en Walt Whitman. Havia traduït dues coses molt petites, que era un poemari de Lucía Pietrelli i un poemari del castellà en el català d'un autor de Mallorca que escrivia en castellà. Quan vaig començar a traduir un Walt Whitman va ser de zero, no tenia ni idea del que era la traducció. Llavors diu, com ho vas fer? Traduint. Vaig aprendre a traduir, traduint. I de la mateixa manera us dic que aprendre a escriure se n'aprèn escrivint. Per això, el que em dius, com ho he de fer? Escriu coses que no has escrit mai. Allunya't del que has llegit i llegeix altres coses. I fins i tot, si les altres coses són un pes, perquè a vegades són una llosa, no pensis ni tan sols en les altres. Segueix l'instint. I a partir d'aquí, anar insistint, i que això esdevingui la teva escola d'escriptura. Gràcies. A tu. Més preguntes? Parlau ara o calleu per sempre. No? Parlar sense parar. El traductor traduint és escriure també, Sí. crear. Sí. Hi ha grans persones escriptors al nostre país que no han escrit cap llibre, però que han traduït molts. Dolors Udina, Anna Casasses, Marta Pera, Marina Provall, Marta Marfany, Albert Ferran Ràfols. No han escrit cap llibre seu, però han traduït fins i tot els grans premis del món, premis Nobel. I el fet mateix de traduir te converteix en escriptor. En un italià tenen una frase que lamentablement ha fet molta fortuna que diu traduttore traditore. En Robert Frost, cabró, ell sí que és un cabró, jo no, va dir que poesia és el que se perd en la traducció. És mentida.
En català tenim un joc de paraules millor. En català tenim traduir no és trair, traduir és triar. Per tant, la persona que tradueix, tria. I com que la persona que tradueix tria, jo per anar Bishop vaig triar aquesta opció. I per què us faig aquesta opció? Us faig aquesta opció que és un poema d'Elizabeth Bishop que m'agrada molt, que té mètrica i que té rima, i que és un sonat. I jo dic, a veure, és tan important que mantinguem la mètrica i la rima quan el missatge ens dona el sentit del poema, i per això així vaig traduir un art. L'art de perdre no és difícil de dominar. Tantes coses semblen plenes de la intenció de perdre's, que la seva pèrdua no és cap desastre. Perd alguna cosa cada dia. Accepta l'atabalament de les coses a la porta perdudes. L'hora mala guanyada. L'art de perdre no és difícil de dominar. Després practica perdre una mica més i més ràpid, cares i noms i els llocs on pensaves viatjar. Perdre aquestes coses no serà cap desastre. Vaig perdre el rellotge de la meva mare i mira, l'última o la penúltima de 3 cases que vaig estimar. Ja no hi és. L'art de perdre no és difícil de dominar. Vaig perdre 2 ciutats adorables i encara més, alguns reialmes meus, 2 rius, un continent. Els enyoro, però no va ser cap desastre. Fins i tot havent-te perdut, de la burleta, un gest que m'encanta, no m'he mentit. És evident que l'art de perdre no és difícil de dominar, encara que sembli escriure un desastre. Jo crec el contrari en Robert Frost. Poesia és el que s'aguanya en la traducció. Si no teniu més preguntes, més comentaris, podeu, sí, no? Pregunta no. No, digues, parla, comenta. Cunyeta, m'has ensenyat una cosa importantíssima. Que bé. He estat anys volent escriure poesia, escrivint-la, trobant-la horrorosa la que jo escrivia. Només una temporada vaig escriure poesia meva que m'agradava i és quan descrivia parts del cos del meu company. Sí. Escolta, fantàstic. Després ell es va morir, però em sembla que hi tornaré a partir del que es diu. Torna-hi. I tornaré. I sense por. Sí, no, me l'has treta de poc. Fantàstic. Me l'has treta de poc. Ja me'n vaig cap a Vilafranca del Penedès content, vinga, ja ho deixo tot aquí. Sense piloteig, vull dir que no... Que bé. Dic, però estàs fent l'idiota, m'he dit, mentre Sí. tu estaves dient. Estàs fent l'idiota. És que feim l'idiota. Moltes vegades. Perquè diran, com ho llegiran, no guanyaré un premi, no faré cap. Vull dir, jo vos ajudo. Jo, per exemple, tinc un cas personal, que és aquesta novel·la, Ciutat de Nord, la meva segona novel·la. És una novel·la molt salvatge, molt radical, molt diferent. Jo quan l'escrivia, jo tot sol és que m'aixapava el cul, és que m'esbotzava de rialles de... Vull dir, jo tot sol, encara hi hagi trossos, no us podeu imaginar el molt carrer dient com és possible. Jo estava convençut, no només que no guanyaria cap premi, això ho tenia pressuposat, però és que ningú me la publicaria. Vull dir, mai havia escrit amb tanta llibertat com ara, per tant, vos recomano això, escriviu amb llibertat el valor. Després tindran més o menys dificultats. Diu, no, he guanyat el Premi Pini Soler, molt important, però m'havia presentat a 2 premis abans. Per tant, és aleatori, vull dir, que guanyés aquest, pura sort, i per això em va dalt, diu, és que clar, vull dir, ho celebro, clar, estic content, però és que tampoc no li dono importància, perquè de la mateixa manera que m'he presentat un munt de premis que no els he guanyat, és que clar, vull dir, els que he guanyat, mira, doncs mira, perfecte, estic molt content. Però això vol dir, el primer de tot és escriure en llibertat, perquè si no escrivim en llibertat és que estem capats. I escriure en llibertat és que ha de començar a escriure sense por, dir, és que no sé què diran. No, a la merda el que diran, a la merda, i per això hem de començar a escriure el que volen, i sense por, i en poesia, no sé què, és que diuen, és que resulta que me van dir fa molts anys que escric fatal, i a la merda aquesta persona que m'ho va dir, si jo el que volia escriure, perquè és molt complicat agradar als altres. El que és interessant és treballar, insistir, trobar un cop propi, i per tant vos ho recomano.
i estic molt content que me digui això perquè he perdut la por. És el millor que se me podia dir avui. Vull que perdeu la por, que no tingueu impediments, que no tingueu obstacles, que vos allibereu i que aquesta mateixa llibertat engendri més llibertats i que això generi més escriptura. Perquè és el mateix que com més dons, més són temps. Com més escrius, més escrius. Vos ajuro. Cada 10.000 hores en què comences a saber, no? Exacte, exacte. I al cap de molts anys, qualque dia dius, ara començo a saber qualque cosa. Perquè clar, jo estic aquí parlant-vos de lo que he après fins ara, però és que podria venir d'aquí 10 anys i vos podria parlar d'unes altres històries, d'unes altres coses i de lo que he après durant aquests anys. Perquè és un procés continu i això és el que fa que sigui tan apassionant. Perquè jo sóc un aprenent de les coses de cada dia. I per això m'emociona compartir el meu procés. Aquest és el meu procés. I avui l'he compartit amb tots vosaltres. A vosaltres. Escriviu molt, que us ho passeu molt bé, que en Antònia Carrer Pons i en Blanca Llum els increpeu de preguntes, que us ho passeu pipa i segur que qualque altre dia acabareu coincidint de Terrassa a qualsevol altra part del món. O sigui que fins la propera.